benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Aquesta sortida anem ben acompanyats. Després de visitar la gruta de la Mare de Déu de Lourdes, iniciem la ruta del dia. Bon dia, somiatruites! Hem pujat fins a Sant Corneli, des de Cercs. És una carretereta força ampla, per ser una carretera així com de muntanya. Aquí dalt hi ha el que sembla que eren com unes antigues colònies i també hi ha un museu de les mines de Cercs, que no crec que l'anem a veure. De fet, hem vingut aquí perquè mireu què hi ha. Hi ha una mini àrea d'autocaravanes amb on te podrem buidar el poti, que anem una miqueta plens. Us ho ensenyem i cap a un altre lloc. Al final hem entrat al museu. El preu de l'entrada general són 11 euros. Després hi ha descomptes varis. I hi ha una part social on t'explica com es vivia la colònia minera. Super, super interessant. I després ens endinsarem a dins de la mina. Us ho ensenyo tot. Al museu podem veure una representació dels diferents espais que hi havia a la colònia, com l'escola, el dispensari, el despatx de l'amo, perquè llavors no hi havia caps, eren amos, etc. Inclús podem accedir a la reproducció d'un habitatge de la colònia amb tots els mobles i estris que podien fer servir. Les colònies mineres, igual que les tèxtils que potser coneixem més, es van construir al costat de les mines, per tal que els treballadors no s'haguessin de desplaçar des d'altres poblacions. Eren com petits pobles, amb tot el que podien necessitar, des de petites botigues o economats, escola per a les criatures, atenció mèdica, església, etc. L'altra banda del museu està dedicat pròpiament al procés productiu d'extracció del carbó. Podem veure la maquinària que s'utilitzava, les làmpades... Bé, super, super interessant. Thank you.
Ens anem a la mina. El trenet ens deixa ben endins per la galeria principal de l'antiga mina de Sant Romà. I encara continuem una mica a peu. Ens va sorprendre saber que a tot el Berguedà, entre finals del segle XIX i principis del XX, van haver-hi fins a 30 mines, amb un total de 750 quilòmetres de galeries. Vaja, que allò és com un formatge de gruyer. Ja, més de pressa. Dins la mina podem veure com va evolucionar l'explotació de les mines, com van passar d'extreure el carbó amb pic i pala als martells pneumàtics. O com van passar de l'ocell per detectar la presència de gas grisú als detectors de gas, o al telèfon per avisar de qualsevol incidència. Però el més impactant ve al final, quan podem experimentar el soroll que es produïa quan hi havia una explosió de gas o com sonava la sirena per avisar dels canvis de torn o de qualsevol incidència. És una visita super recomanable. Som atuïtats al final, no hem anat gaire lluny. A Sant Corneli, a banda de trobar dues places per pernoctar perfectament planes, zona per buidar el poti i llum elèctrica, tenim també una zona amb taules i amb barbacoes per acabar de passar el dia. O sigui que ara dinarem aquí i després ja veurem on anem. Continueu connectats. Fins ara. I al proper episodi visitem Bagà, amb el seu casc antic medieval, i fem una ruta de senderisme per la via del Nicolau, on gaudirem d'unes vistes espaterrants. No us ho podeu perdre. I miss a lot of a life that's lived past. And what a beautiful sight I see.